a que aquestes persones s'assenten, s'acomoden un poc en els llocs de treball o un poc en els valors i la filosofia que té l'escola, sinó que la cooperativa està oberta, que entra altra gent per a donar un poc d'aire fresc a tot el que és el projecte. Sí, de tota manera penseu que vam començar 5 persones en la cooperativa i ara som 5 també, no? Sí, no, però eren 5 persones en la cooperativa i treballant, no n'hi havia ningú més. Ja està, vull dir, s'acabava tot, no? Ara, en aquest moment, està la lluna que està ubicada en Camp Selicis, per ahí per la carretera d'Alcora, i fa 3 anys que estem gestionant l'escoleta de la universitat. Aleshores sí que és veritat que ara el número de gent treballant som 9 persones en la lluna i 7 en l'UGI, que vull dir que això també dona un volum molt diferent, vull dir que si arribem en el que eren els principis a lo que som ara, si a més ens hem ramificat en 2 escoles, és tot més gran, per almenys nosaltres ens pareix tot com molt gran. En les cooperativistes sí que és veritat que continuen ara en un nombre de 5 persones, però que tenim els treballadors que estan treballant i continuem tenint-los en el mateix plànol que nosaltres, en l'organigrama que com a empresa t'organitzes per als treballs, per a les tasques, així en xarxa, estem tots a nivell de plànol i uns depenen d'uns altres. És veritat que estan els cooperativistes, que estem en un consell que és un rector o cooperativista, no sé massa bé a nivell burocràtic com es diu, i els treballadors, a part de les assemblees que se fan, a part de la banda d'educació i en els altres sectors, que són neteja i cuina i administració, aquestes persones el que fan és que en les assemblees treuen tot allò que volen o que tenen interès que se parli en la reunió de cooperativa i se'ls dona igual veu i vot. Vot no en tenen, però sí que és veritat que és una cosa que se sospesa molt la visió i la necessitat que tinguin tots els treballadors per a donar cabuda a qualsevol problema, a qualsevol dificultat o inclús a poder anar cap a un altre canvi, perquè a vegades tu te quedes molt ahí en la visió teua i una altra persona que no està dintre dels maldecaps de cooperativa veu que podria hi haver una altra eixida. I la veritat és que això, ara estem ampliant i no sabem el que durarà perquè està tot aixina, la societat actual està tot aixina en aquesta problemàtica i és veritat que el projecte de l'escola infantil i en aquestes peculiaritats, que no és la visió assistencial que té les altres persones, vaig a l'escola o guarderia i allí deixo aparcat el meu fill i m'és igual el que fas entre les 8 a les 8 de la vesprada, això està un poc en decadència i estem així, sense ajudes com aquell que diu que les ajudes que tenen que vindre a conselleria estan ahí molt penjades d'un fill i allà estem lluitant en què se li doni el valor necessari que té que tindre l'escola valenciana i que intenta recuperar tot el que està envoltant de la nostra cultura castellonenca en aquest cas. I després, això, a nivell de cooperativa, com dia Nicolàs, això, les relacions personals és allò que sempre tens que anar ahí un poc sortejant i a veure, i dintre de la problemàtica que pot eixir, sí que és veritat que en l'experiència de, jo per exemple, 5 anys que porto cooperativista, però me porto 8 o 9 treballant ja, en els moments un poc així difícils, és un moment en què la cooperativa es fa forta, no? És més pinya, se veu unida i sempre veus un poc el camí per on has de continuar en els valors que tens i la filosofia tirar endavant. I ahí estem. Nosaltres teníem molt clar el tema no ens vam plantejar mai ser una altra cosa que no fos en cooperativa. Mai, no vam pensar perquè ja veníem d'on veníem. Però a més és veritat que si tu vols transmetre la nostra feina és educació, no? I si tu vols transmetre als alumnes, als xiquets, a les xiquetes,
I l'altra manera, com dia, crec que és tu, Nicolás, o no recordo, l'altra manera de viure, o l'altra manera d'entendre les relacions, l'altra manera de comunicar-te. Si tu, a nivell intern, o com a empresa, no funciones així, és molt difícil que tu puguis transmetre a uns xiquets i a unes xiquetes que n'hi ha que parlar, que n'hi ha que fer assemblees. Nosaltres tenim xiquets, l'alumnat nostre té 2 anys, i tots els matins fem l'assemblea d'arribada i fem l'assemblea de comiat, i allí parlem, allí resolem els conflictes, allí diem el que pensem, allí aprenem a escoltar-nos, allí aprenem a respectar-nos, allí aprenem a que hi ha un espai i un moment per a parlar i per a resoldre, i allí aprenem a estimar-nos també. Vull dir que si tu això a nivell intern no eres capaç de fer-ho, vull dir, no sé, penso que és molt difícil que després ho pugues tu traslladar en el teu dia a dia a nivell d'educació, si tens les xiquetes. Problemàtiques com dian en l'escola, de la nostra concretament, un dels punts més conflictius ha sigut sempre arribar a l'equilibri entre els diners i que l'educació no estiga tocada, que pugues disposar del mínim a nivell de material, del mínim a nivell de recursos humans, per a que tot estiga bé. També és veritat que la imaginació és molt important i moltes vegades tot costa menys de lo que econòmicament parlant, vull dir, potser mos podem pensar. És veritat que ningú, ni nosaltres tampoc, ni guanyem un duro, ni coses així, però almenys sobrevivim. És una entitat sense finalitat de lucre, però és més que sense finalitat de lucre. Això és impossible completament. Però sí que és veritat que trobar l'equilibri moltes vegades dins de la cooperativa ha sigut complicat, perquè sempre estàs ahí, sempre estàs ahí a veure el que se pot, el que no, això no podem, a veure. I ja ahir la mateixa imaginació és la que te fa també veure i trobar recursos a través de que si reciclem, demanem a les famílies que ens porten espots o jo què sé, l'ampolla del Bernel i tot això, llimaeta perquè puguen jugar a l'arena. Vull dir que tampoc no sempre fa falta una bona pala i un bon poal, que moltes vegades hi ha moltes coses que se llancen que són molt més que reutilitzables. I després un potencial molt important són les mateixes famílies. Vull dir, tindre l'escola oberta a que ells puguen vindre. Jo, és que me coneixeu, sabeu que no me pinten mai les ungles. I avui vinc a les ungles pintades perquè hem tingut la sort de tindre una mare que ens donarà un poc l'entrar a lo que és el carnaval i ha vingut a pintar les ungles i ens ha pintat les ungles a totes i a tots els que estem en la classe, la classe d'espirables, que som nosaltres, és més grans. És molt important i s'ha portat oberta a totes les famílies. Ells tenen recursos que són una que es dona això, la possibilitat de participar dins de l'escola de lo que és l'educació dels seus fills, tan important en aquestes edats, i tan malmesa i tan poc valorada i tan abandonada per part de l'administració i de tot el que vulgueu dir ahir. I és un luxe de veritat poder comptar amb elles i que vinguin a contar-nos contes, a contar-nos històries per a dormir, a pintar-nos les ungles, a ajudar-nos a muntar el barco de la suqueria, fer-nos suquer de taronja, a lo que sigui, o a fer-nos una pizza, o a lo que cada un, o a tocar-nos la guitarra, és igual, cada un en les seves possibilitats, i s'ha de veure, clar, un ventall molt barat. D'activitats ahir. I bé, i ens ho passem molt bé. La veritat és que tenim una feina que també fem moltes hores, però que per sort tot el que reps dels xiquets en aquestes edats és molt gratificant. Sí, que coincidim ahir en tots, de que el que estem lluitant per treballar així és que, per almenys, no té lucres econòmicament de ser multimilionari, però és veritat que te'n vas a casa amb una satisfacció de que el que estàs fent t'està enriquint i que t'agrada. I això, a veure, és un poc la línia del cooperativisme, que jo crec que cap a la línia en la que la societat
estem ara vivint tota aquesta problemàtica, que és una via de